monstres horribles, monstres peluts o fins i tot monstres adorables. Aquest és el resultat del darrer taller familiar organitzat per la Biblioteca Marc de Vilalba. A partir d'un joc d'atzar, infants i adults creen monstres diversos per exposar-los plàsticament a través del dibuix i la pintura. Segons la il·lustradora Alba Marina Rivera, una manera de treballar la creativitat, però sobretot una excusa perfecta per trobar temps compartit amb els petits de la casa. Sí, és exactament això el que volem, crear un petit espai on puguin deixar tot fora, les preocupacions quotidianes de la casa, vaig a fer el sofà, corre, que no tenim temps per estar junts, i que aquí gaudeixin de 3/4 d'hora junts, plegats, i no intentem sobretot que no vinguin els pares a acompanyar els nens a fer una activitat, sinó que s'engresquin i que ells també juguin i s'ho passin bé. De fet, sempre posem papers per tots, pels pares, pels nens, i els engresquem a que dibuixin o pintin o facin l'activitat com si fos dissenyada per ells també. La idea és que ho facin junts, que gaudeixin tots dos, tant els pares com els fills. I ens ha passat molts cops que a vegades els nens sí que els agrada, estan fent, però els pares estan molt més engrescats que els nens, perquè realment els pares no tenim aquest espai per nosaltres, per gaudir d'un moment d'agafar i fer 4 taques a un paper i retrobar-nos, no?, amb el nostre petit. Els monstres del nostre imaginari han anat prenent forma sobre els fulls en blanc que ocupaven la taula. Pinzells, ceres o collage, qualsevol possibilitat és vàlida sempre que serveixi per treure allò que portem a dins, i encara més si serveix per gaudir d'un bon moment en família.